bon dia a tothom i benvinguts al Decidim Fest 2023. Pels que no veu venir a l'assemblea oberta d'ahir. Avui començarem amb l'obertura institucional. Ens donarà la benvinguda a les diferents persones de les administracions i organitzacions públiques que donen suport al projecte Decidim. Tindrem amb nosaltres el Jaume López, director general de Participació i Bon Govern, si ho dic bé, l'Andreu Francisco, que és el director general de Local Red, i l'Arnau Monterde, que és el director d'Innovació Democràtica de l'Ajuntament de Barcelona. Amb això comencem i benvinguts. I dono pas al Jaume, que serà el primer a parlar. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Parlaré en català. Gràcies per aquesta invitació. La veritat és que és un plaer estar aquí al Decidim Fest, estar acompanyat de tots vosaltres i també d'aquesta fila zero, amb el director de Local Red, amb el director d'Innovació de l'Ajuntament de Barcelona, d'Innovació Democràtica. Mireu, ens han donat 5 minuts i per tant vull anar de cara a barraca. I la primera cosa, perquè no se'm passi, el primer missatge que vull deixar molt clar és el nostre suport com a govern de la Generalitat, com a govern del país, de la Generalitat de Catalunya, al projecte, a la realitat del Decidim. És a dir, el nostre suport és total, es concreta, no?, a través d'un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona, amb l'Associació de Software Lliure Decidim, i suposa doncs un suport econòmic que sempre podria ser superior. Segur que això a l'assemblea ahir en veu parlar, de la necessitat de trobar noves fonts de finançament, i també es concreta amb el suport a través de les Diputacions de Tarragona i Lleida de l'expansió del servei Decidim, de la plataforma Decidim, als municipis d'aquestes dues províncies, també a través, no?, de l'administració, del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya. Per tant, primer missatge, el govern de la Generalitat de Catalunya dona suport, com no podria ser d'una altra manera, al projecte Decidim, a la plataforma Decidim, i no pot ser d'una altra manera, és molt fàcil, es pot justificar de moltes maneres, però crec que des de la direcció general que represento és difícil trobar un exemple més clar de pràctica dels principis del govern obert i del bon govern, que són els dos àmbits en els quals aquesta direcció general tan llarg, amb un nom tan llarg, diríem, hi treballa. Per dir-ho, per ser breu, estem parlant, com tots sabeu, d'una plataforma que empodera la ciutadania des del punt de vista de la participació, d'una plataforma que posa, no?, diguem, que practica la col·laboració entre l'àmbit públic i l'àmbit del tercer sector, per tant, govern obert claríssimament, col·laboració pública amb la societat, un projecte que també, no?, connecta amb els àmbits del govern obert a través de la transparència, òbviament des del punt de vista del codi obert, però també dels valors i la integritat pública a través del contracte social, no?, que explicita quins són els valors des dels quals es treballarà en aquest projecte. Però no només això, perquè quan parlem de govern obert i bon govern, també estem incloent la bona administració, i és òbvia aquí la qualitat que té aquest producte, aquest projecte, que s'expandeix, no?, més enllà de Barcelona i Catalunya, i ara en alguns països d'una manera molt destacada, com Brasil, a altres llocs, i s'expandeix perquè té qualitat i perquè des del punt de vista del bon govern contribueix a una administració de qualitat. Per tant, podríem dir el matching, no?, l'encaix entre els principis que representa la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques i el projecte i la realitat del Decidim és màxim. Per tant, és molt fàcil, diríem, començar dient que el suport de la Generalitat el tindreu sempre. Per no allargar-me, m'agradaria fer, per anar acabant, una reflexió i un anunci, si em permeteu. La reflexió probablement tingui més a veure amb el meu perfil com a politòleg que com a director general, i té a veure amb el títol de les jornades o del festival del Decidim Fest d'aquest any. Si no estic equivocat, no?, les paraules són democràcia, tecnologia i intel·ligència col·lectiva. Jo crec que valdria la pena
enfilar aquests tres conceptes en una única frase. I m'atreviria a afirmar, perquè per mi té molt sentit, el que la democràcia és una tecnologia social per desenvolupar intel·ligència col·lectiva. I per què vull posar de manifest això, aquesta idea? Perquè quan ens referim a la tecnologia, i per això deia que potser això ho estic compartint amb vosaltres més des d'una òptica de politòleg, crec que no hem d'oblidar mai, i jo crec que aquí és fàcil no fer-ho, que la tecnologia té dues vessants. No? La tecnologia material, els ordinadors, els mòbils, però també la tecnologia social, els valors, les regles del joc, les institucions que contribueixen a aconseguir intel·ligència col·lectiva. Aquestes dues vessants, no? La vessant de la intel·ligència, perdó, de la tecnologia material i de la tecnologia social han d'anar absolutament imbrincades perquè és en realitat una relació de doble entrada. A vegades la tecnologia material ens ajuda a canviar la tecnologia social i com ens relacionem i com pensem les coses, i a vegades són aquests valors o aquestes regles, aquestes institucions, la tecnologia social, la que contribueix a accelerar la tecnologia material. Jo crec que aquesta connexió, o probablement en el marc d'aquesta connexió, és en el que es produeix justament un altre fet que m'agradaria posar en valor, que és que fa uns mesos el Decidim, no?, va rebre el reconeixement com a bé públic digital o bé digital públic d'una organització internacional, com coneixeu, l'Aliança pels Béns Públics Digitals. Jo crec que justament, no?, aquest reconeixement també és molt just perquè amb el Decidim estem connectant aquests dos àmbits de la tecnologia. La tecnologia democràtica, la tecnologia que té un aspecte, diríem, clarament material, però que no cal oblidar, no?, és digital, però que és un bé públic i això té molt a veure amb la tecnologia social. Us he dit que faria un anunci, per tant seré breu, però no puc deixar de fer-lo, i és que també, com a Generalitat de Catalunya, tenim projectes propis que desenvolupen aquests principis, i entre tots els que fem, m'agradaria destacar un que crec que creiem que també contribueix a desenvolupar aquesta intel·ligència col·lectiva i aquesta transformació de la tecnologia social. I es tracta de l'Assemblea Ciutadana pel Clima de Catalunya, que ja ha començat a avançar en forma d'anuncis. Es tracta de la primera assemblea ciutadana amb ciutadans i ciutadanes escollits per sorteig, 100, que en aquests dies, ara mateix, estan rebent invitacions del president de la Generalitat per poder participar en una assemblea per parlar d'un tema també tan candent, tan actual i tan perentori com és el canvi climàtic o quasi hauríem de dir l'emergència climàtica. Fer una assemblea ciutadana amb ciutadans escollits per sorteig és justament una mostra de tecnologia social. No es necessita gaire tecnologia material, més enllà d'un software pel sorteig, però sí es tracta d'un canvi mental, no? Perquè garantim al màxim la inclusivitat, perquè fem que el biaix habitual en la participació de que està, no?, protagonitzada per aquells que ja volen dir alguna cosa aquí desapareix, perquè reps una invitació, i perquè també elimines, no?, la polarització que tan sovint veiem quan aquestes discussions es donen en l'àmbit dels partits polítics. Per tant, crec que justament, no?, des del punt de vista de la innovació social, em sembla que una assemblea ciutadana de país, en aquest cas sobre el tema del clima, permet fer de mirall perquè aquesta qualitat en la deliberació que estem buscant probablement molts ens agradaria veure-la en els nostres parlaments representatius. Per tant, pot servir també, no?, per anar avançant en aquests valors d'inclusivitat, de deliberació de qualitat, etc. No m'allargo més, que ja ho he fet prou, per tant, desitjar-vos que aquestes jornades, aquests dies, siguin molt profitosos per tots vosaltres i per la democràcia. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per haver-nos convidat en aquest acte d'inauguració formal. Ja m'han presentat, soc l'Andreu Francisco, el director general de LocalRed. Molts i moltes de vosaltres us deveu preguntar què coi és això de LocalRed i què coi fan aquí. El coll seria una paraula que no ben bé no seria incorrecta del tot. O sí. Bé, doncs LocalRed és un consorci públic que agrupa gairebé 900 ajuntaments de Catalunya, la meitat dels consells comarcals, les quatre diputacions, i la nostra missió és acompanyar els ajuntaments
en el procés de transformació dels seus pobles i ciutats en el que nosaltres anomenem un municipi digital. No? I és això en el que ens dediquem des de fa ja 26 anys. LocalRed està aquí perquè ja fa molts anys va entendre que la participació ciutadana s'havia d'impulsar i s'havia d'impulsar des dels ajuntaments i va posar per ja l'any 2002-2003, si no em falla la memòria, en marxa la plataforma Consensus que es va posar a disposició dels ajuntaments. Segurament va arribar, és allò que hi ha els productes aquests que arriben potser una mica abans del que no és el seu moment, que surten però que no és el seu moment i després s'acaben generalitzant, però vull dir, més enllà d'aquesta proposta, el que després, ara ja fa 5 anys, ens vam implicar en el projecte aportant una persona del nostre equip, que és la Carol Romero, que segurament coneixeu, i que és la nostra aportació de talent i si m'ho permeteu, talent de qualitat, encara que estigui aquí al davant, i potser malgrat la posi potser una mica vermella o no, però qualsevol cas és la nostra aportació i ha estat un compromís que ja que vàrem entomar fa ja una mica més de 4 anys i que ara també fa uns mesos hem renovat per 4 anys més, amb la idea de continuar promovent la participació ciutadana a través d'aquesta eina que és el Decidim, que ja s'ha demostrat com una eina molt útil per a aquesta promoció de la participació. A LocalRed com a tals, també creiem en la participació i res, una pinzellada. L'any passat vàrem treballar i vàrem acabar aprovant l'agenda digital dels municipis de Catalunya, on fem una visió en el mitjà i llarg termini de cap a on hauríem d'avançar en tots els àmbits els municipis, en aquest procés de transformació, que ja no només és digital, en aquest procés de transformació de l'administració local. Vàrem fer una crida a les persones que treballen en els ajuntaments, funcionaris, personal laboral i també electes, per tal de que poguéssim fer aquesta proposta i elaboréssim una agenda, com ens agrada dir, des dels ajuntaments per als ajuntaments. És a dir, que al final qui coneix el dia a dia, qui coneix com funcionen els ajuntaments i cap a on haurien d'avançar, van estar treballant més de 80 persones de 43 ajuntaments aquí de Catalunya, amb una representació important de les ciutats, val? I que vàrem portar endavant una proposta amb 4 eixos, 21 objectius i 101 línies d'acció, que no ens hi posem per poc, per poder impulsar aquesta visió que, com reflecteix la pròpia agenda, només pot ser d'una manera que és comuna i compartida, i que ve a ser un equivalent o equiparable en el que és el projecte Decidim, que és un projecte que neix des de Barcelona però que ja és comú i compartit per molta gent de tot el món. Podria seguir i explicar més coses, però crec que ja m'he menjat com tots els meus minuts. El que sí que aquí us llenço, bueno, no us llenço perquè ja el teniu vosaltres damunt la taula, el repte de que cal treballar, ara que tenim eines i que comencem a tenir allò una cultura de la participació ciutadana, tenim el repte de fer-la encara molt més estesa entre la ciutadania i que, per tant, pugui tenir els seus resultats puguin tenir una major representativitat i una major força, una major autoritat, no?, a l'hora d'implicar en la ciutadania, i que aquesta implicació, que és imprescindible i que costa, i vosaltres ho viviu, jo en una vida anterior que era alcalde també veies com costava i acabaven venint gairebé sempre les mateixes persones, i jo crec que aquest és el repte, i el Decidim Fest
doncs, i que parla de la intel·ligència col·lectiva, doncs és un repte a debatre i a veure si som capaços entre totes i tots de continuar avançant amb aquesta extensió i expansió i interiorització del que és el dret i segurament també el deure de la ciutadania d'implicar-se més en les decisions del seu poble, ciutat, regió o país. Gràcies. Doncs benvinguts a tots i a totes. És un plaer tenir-vos aquí i gràcies per estar aquí. Primer de tot volia disculpar la tinenta alcalde, la Maria Eugènia Gay, que finalment avui no podrà estar amb nosaltres per motius d'agenda. I bueno, jo faré l'obertura en nom de l'Ajuntament. Jo sóc l'Arnau Monterde, el director d'Innovació Democràtica i també un dels responsables del projecte de la plataforma Decidim. I res, només us volia agrair que avui estigueu aquí. Sé que molta gent que veniu de molt lluny en aquest, diguem, esdeveniment cada cop més consolidat, i per nosaltres també és un moment que no només ens fa il·lusió pels continguts, sinó ens fa molta il·lusió també per trobar-nos, per veure'ns i per seguir com construint conjuntament aquest projecte i aquesta comunitat que tant carinyo l'intentem posar. També volia fer un agraïment especial a tot l'equip de la Diputació de Barcelona, que com sabeu des de fa molts anys són companys de viatge en el projecte. L'extensió que estan fent del Decidim als municipis és fonamental i que avui també organitzen una de les seves trobades aquí en el marc del Decidim Fest, i que, bueno, que també conjuntament amb la Generalitat de Catalunya i Local Red, òbviament, són a part d'aquest entramat institucional que conjuntament amb la comunitat estem intentant construir. Volia posar de manifest només tres idees. La primera és que segurament és un exemple de col·laboració i de, diguem, de bona entesa entre diferents nivells de govern per la promoció d'un projecte, diguem, que és públic i que també té aquesta dimensió comuna, comunitària, no? Per això parlem sempre de la comunitat, per això sempre parlem de l'accés lliure al coneixement, del codi obert, de les llicències, i que creiem que no només com a model, sinó també com a prototip que ens serveixi per dibuixar altres polítiques públiques, no? De que realment diferents institucions no només es poden entendre, sinó que poden treballar plegades doncs precisament per tenir una estratègia conjunta i molts cops per ajuntar esforços també amb la ciutadania i amb la comunitat. La segona cosa que és molt important per nosaltres, que aquest any estem en part de celebració perquè Barcelona va rebre un reconeixement que és que va començar el passat 14 de setembre, que és aquest reconeixement de la capitalitat europea de la democràcia, un reconeixement que té a veure amb la trajectòria de Barcelona i en part també el projecte Decidim i de les polítiques de participació que s'han estat fent els darrers últims anys, i que ens ha permès com a mínim obrir el que li diem aquest any de programa, no? Un any on s'estan dissenyant una sèrie d'activitats que tenen a veure, doncs, amb el debat entorn a la democràcia, la tecnologia, els drets, la cultura, l'educació, etc. No? La ciutat serà seu de múltiples esdeveniments que han de passar entre ara, que vam donar el tret de sortida el passat setembre, i a l'octubre de l'any que ve, on tindrem, doncs, nombroses activitats i que podeu consultar a la web del programa capitalofdemocracy.barcelona. I després, la tercera idea que jo volia traslladar, i sobretot abans d'entrar en la meva presentació, perquè com que jo presentava i també he hagut de fer la benvinguda, encadenarem la meva presentació, però bàsicament, i ho vam comentar ahir també a la trobada de la comunitat, però m'agradaria fer un clam o una bandera precisament el Decidim com a model de desenvolupament de tecnologia pública i de desenvolupament d'una política pública tecnològica, però al mateix temps democràtica. No? Decidim realment ha sigut un camp de proves, i quan vam arribar i vam començar a treballar en aquest projecte, era supercomplex entendre, sobretot, que la màquina administrativa entengués què volia dir que el codi havia de ser lliure, que la propietat del codi era col·lectiva. Doncs imagineu, serveis jurídics
era com entrar una mena de món desconegut, no? Què vol dir això de que el codi és de tots, que tothom pot contribuir al codi, que el coneixement és comú, que les llicències són obertes, o sigui, entrem en un món, diem, de molta novetat per a l'administració pública, però de coses que tenen pues una trajectòria llarguíssima i que ens han permès obrir escletxes a les administracions públiques per també poder fer una cultura i una política específica sobre què vol dir el lliure accés al coneixement, què volen dir els drets digitals, què volen dir les llicències lliures i què vol dir les tecnologies obertes al servei de la gent. Així doncs, sabem els reptes que tenim en termes i en matèria digital en aquest present, sabem també les tendències a nivell general que estan seguint els principals desenvolupaments tecnològics i tindrem molta estona per parlar durant el fest d'això, els riscos que implica això per les nostres democràcies, però també sabem que hi ha camins que estem transitant, que són camins que estan donant resultats per nosaltres totalment inesperats quan vam començar amb aquest projecte. És a dir, que ens estan obrint camins sobre com fer tecnologia pública i tecnologia comunitària i tecnologia de la gent i amb la gent, amb una perspectiva, diem que la finalitat no és fer-nos rics, no és una finalitat comercial, sinó és una finalitat absolutament de millora de la democràcia, de construir béns comuns i de construir processos col·lectius d'entesa, de diàleg, de debat i al final de millora de la societat. No? Llavors, decidim, és una bandera també per obrir una escletxa en aquest camí i sobretot per animar i per impulsar altres projectes que puguin seguir caminant des d'aquí, sobretot entendre com aquesta col·laboració també amb el públic com a garant d'aquests espais comunitaris, aquestes garanties de drets i aquestes finalitats no mercantils, no? De principis que han de regir la igualtat o la pròpia democràcia. O sigui que tenim molta feina per davant, però donem el tret de sortida al Decidim Fest.